Així els convidem que passen i llisquen. Ara sí que teniu ganes de llegir, no? Els que normalment no teniu tantes ganes. Bé, l'exemple que ara es proposem també és per a motivar en la lectura. Així va a començar a fer-lo l'escriptora que tenim avui així esta nit i ja ho ha aconseguit. I també un premi. Es tracta del 31 Premi de Narrativa Juvenil d'Enric Valor, que el passat 17 de desembre va guanyar la nostra convidada, que ja els presente. És Lucía Arenas. Molt bona nit. Bona nit. Bueno, benvinguda des de Benigànim, així, no? Des de Benigànim, així directament. El pobre de la nostra companya Joana Ribes, que segur la coneixeràs. Sí, sí. Ja te sona, no? Ja te sona. No és molt gran, Benigànim, no és molt gran. Bueno, a veure, en quin títol has guanyat este magnífic premi? Es diu Els temps de Sara. És una novel·la que es diu Els temps de Sara. I per què no podem encara palpar-la, materialitzar-la? Acabar d'escriure va estar a finals d'octubre, un poquet abans de que acabara el termini per a presentar-la, o sigui que... I publicar-la fins a abril o això no crec que isca. Exacte. Encara tenen que enviar els correctors, això que es diu galerada, després corregir, tornar a editar... I fer la portada, que tampoc està. Però ja està encarrilada. Sí, sí, ja està, ja està. I el primer carril va fer-se només guanyar el premi, que una part d'aquest premi és, a part de la part econòmica, que són 6.000 euros, és publicar-la, que jo m'imagino que serà un premi encara millor. És la part més important. Realment la part econòmica, els ho diuen els meus alumnes, la part econòmica no té importància. I diuen, no, 6.000 euros? Però no, la part important és que te'l publiquen. Per a com estan les coses, jo, lo de 6.000 euros també m'ho plantejaria, no? Tampoc anem mal, no anem a tornar-los, però... No, un bon regal de Nadal, de Reis... Un aguinaldo extra ha sigut. T'imaginaves lo de la publicació o que anaves a guanyar o... És un somni complit? És un somni complit, i tant gran somni. Tu el presentes i esperes... Home, una esperança tens de guanyar, si no és perquè el presentes a un premi, si no penses guanyar-lo. El que passa és que és una esperança i la meva esperança era més arribar a finalista i que es fixaren en l'obra quasi que guanyar-lo i que el diguen que l'has guanyat és indescriptible. Perquè tu no te dediques a això d'escriure, tu eres mestra, encara que llicenciada en químiques, i has sigut mestra d'escola i ara també d'institut. En l'escola vaig entrar també, era d'institut, el que passa és que aquesta escola tenia una secció de secundària i va ser on vaig començar. Però jo soc mestra de tecnologia de secundària. I com va començar tot això d'escriure? Llegir m'agrada des de sempre, i la cosa és que sempre tens aquesta coseta de... Sempre he escrit coses en l'institut, he escrit redaccions, després escrius alguna cosa en casa, però no li ho deixes llegir a ningú perquè sempre té la cosa de dir a qui li té que agradar això que estic escrivint jo. I farà 2 anys vaig escriure un conte un poc més llarg, tipus ja novel·leta, i el meu home, va, deixa-li-lo llegir a algú que segur que li agrada, perquè estava un poc ambientat en el que és ma casa, mon pare, que és un conserge d'escola, i els vaig deixar llegir i a tots els va agradar. I aquesta novel·la la tenia mig pensada, havia començat alguna cosa, però encara no havia fet res. I quan portava un capítol així, tinc una cosineta que té 16 anys, que és boníssima en qualsevol aspecte que veges, pinta, fa esport, trau bones notes, és simpàtica, és una gràcia. Però ahí està la gràcia. Això de llegir no és una cosa que a ella li apassiona. I mira que li apassionen coses, però el llegir no. I va començar a llegir-lo un poc, doncs jo sí que m'ho llegiria. I si t'ho llegiries, ajuda'm, i la fem entre les dues, i així un poc, quan acabem, serà un llibre que t'agradarà de veres. I així va ser. Jo anava escrivint, ella anava llegint, teta, doncs això jo quasi que ho canviaria. La veritat és que no va canviar moltes coses. I quan la vaig acabar, a ella de veres li va agradar molt. O sigui que, per almenys, per a ella valgudia per alguna cosa. Només el llibre en què valga per això, per a picar un poquet a la cocina i llegir, que ja lleig, no?, de normal. Ella sempre ha llegit el que li hem anat a l'institut, ho ha llegit, i alguna cosa extra també, però és algo que és això, és que no li ha apassionat mai. I veure's immersa un poc també en el que és la creació d'una novel·la, pareix que la pica una miqueta més, ja està llegint algun altre llibre i alguna altra cosa. I aquesta motivació segur que li ha fet tirar endavant, i a tu també. I a mi també, clar, per supost. Què ens conta la història del Temps de Sara? Els temps de Sara ens parla d'un adolescent de 16 anys que el dia del seu aniversari, la veritat és que ella en casa està, son pare i sa mare s'han separat fa un temps i està passant un mal estiu. Les seves amigues volen animar-la, la trauen de festa i coneix un xic el dia del seu aniversari. I pareix que va ja per ahir tot, molt bé, ja va arreglant-se les coses, mira, conegut un xic, està contenteta, i ha quedat en son pare per a parlar amb ell. Pensava ella que podria ser d'una cosa i quan son pare li conta el que volia dir-li es queda un poc assustada i incrèdula, perquè el que li conta a son pare és que hi ha un gen a la família que ella segurament ha heretat i que li provocarà o li farà tindre certs viatges que de moment a ella li sonen increïbles. És impossible, pensa ella, mon pare està prenent-me el pèl. I després resulta que sí que té aquests viatges, i els viatges són
molt increïbles perquè parlen de canviar d'una època. I es basa el llibre en això, en ella acceptar que té aquesta gent i que realment tindrà que acabar la seva vida o canviarà la seva vida degut a aquesta gent, i també un poc en el que és la relació amb Àlex, que és el xic que ha conegut al principi de la història, perquè realment el primer que fa és conèixer aquest xic, i és la relació que té en el xic i la relació que té en el nou gen o en el gen que li s'acaba d'activar al complir els 16 anys. Quina és la part que és més teua i quina és la part que és més de la teua cosina? Suposo que quan llegim no ens donem compte, però els adults mirem unes coses i els adolescents en miren unes altres. Cada un es fixa en una cosa. Ella, per supost, es fixa més en les coses de l'adolescent, de lo que és Sara, i tot el botó jo m'ha fijat més en el que són les relacions dels pares, que també va passar que en el jurat em van fer un comentari i és el que havia pensat jo. O sigui, la relació dels pares de la xiqueta pels adolescents, de fet, la gent que se l'ha llegida també una amigueta que té 12 anys, se l'han llegida més adolescent, no la veuen, ni es fixen en aquesta relació. Passa desapercebuda. Mentre que els adults, aquesta relació la veuen molt i sí que es donen compte dels detalls que puguen haver en aquesta relació. I en la dels adolescents, al revés, els adults no veuen tant la relació de l'adolescent com la puguem veure nosaltres. Però han participat un poc en tot. Que per casualitat hagis trobat la manera exacta d'escriure tant per adults com per a adolescents? No sé, jo he escrit com a mi m'agradaria llegir, perquè la veritat és que jo estic escrivint i estic pensant, penses un poc, home, n'està pensant molt en Marta, però també penses en el que tu t'agradaria llegir. Entonces, a mi m'agrada la novel·la històrica, està basat un poc, té una ambientació històrica que no, és un poc ficció, però n'hi ha molta part real. I, no sé, jo l'he escrita pensant un poc en tots. I aquestes demés persones que han pogut accedir a la novel·la que encara no hem pogut accedir la resta, què diuen, a banda de Marta i tu? Són ma mare, amics, cunyat... Bueno, un públic. Aleshores, a tots ells els ha encantat. Negatius no han hagut molts comentaris, tots són positius i tots, a veure com fas la segona part. Perquè, clar, no són molts objectius. Bueno, quan te sentes a escriure la novel·la, què és el primer que busques? Perquè està ambientada en Gandia, no sé si el context és el primer que te prepares mentalment. El context va ser important. Primer que res, penses en la base de la història, i lo del gen i lo del viatges en el temps, que és el que està en aquesta història, això ho tenia ja prou pensat. Faltava veure com fan el pas, necessites ubicacions específiques, i també necessitava que n'hi haguera alguna d'història. La història que ha ficat en la novel·la ha requerit investigació i solen ser, és cert, quasi tot, n'hi ha coses que no són certes, però quasi tot el que és cert. Per tant, volia que fos una ubicació que acomplirà determinades condicions per poder fer alguns passatges. I Gandia era ideal. També és una ubicació molt coneguda, tant per a mi com per a la meva cosina. Quan el presentares, per cert, que el presentares al concurs d'una manera novedosa, no? Enguany era la primera vegada que es podia presentar de manera online i, de fet, no sé si la majoria dels treballs dels 23 obres, no sé si 5 se presentaren en paper i la resta tot és online, inclòs la teua. Soc mestra de tecnologia. Si els professors de tecnologia no alabem les innovacions que n'hi ha en aquest sentit, jo tenia que ser per via electrònica. I a banda d'aquesta manera fàcil i ràpida de poder enviar el treball, se vos deien algunes coses que deurien de tindre les novel·les o els textos? Quines premures tenien que tindre? Realment, l'únic que intenten és dir-te l'extensió. Tenia que tenir una extensió de com a màxim 150 fulls, que siga doble espai, però realment no el posen moltes limitacions. Cada un és lliure, és tot molt lliure. I una pregunta un poc difícil, per què creus que te l'han donat a tu? La veritat és que perquè han sigut un jurat molt objectiu i molt bo. La resta de treballs com estaven? No ho sé, això sí que no sé res. Sé que se n'havien presentat més, però dels altres no sé res. A no ser que ara després, més avant, el jurat diga alguna cosa, no puc saber com eren. Ja t'has sentat a escriure una altra vegada? Ja estàs pensant en nous projectes literaris? Per suposat, això és... Sempre estàs fent alguna cosa. Estar parant no pot ser. De fet, és això, acabes d'estar, la presentes a un certamen, però encara que tingués esperança, realment no t'esperes al final haver guanyat. Entonces ja vas fent altres coses. Al veure que algú s'ho ha llegit i li ha agradat, motiva molt per seguir endavant.
I el recomanaràs en el teu institut, també, als alumnes? Per suposat. L'AMPA del meu institut ja dic que se'l regalarà i tinc ahir els alumnets, els de la meva tutoria, porta-lo, porta-lo! I no us preocupeu, quan estiga us el duré. I agafaràs a la teua cosina per últim ja per a nous llibres o coses que puguen interessar també als adolescents. Ha sigut un ajudant excel·lent. Està allí, opina, diu, i damunt sempre diu, sí, el que tu digues, teta, si a mi això m'agrada. I compartiràs el premi en ella? Alguna cosa s'endurà, no? Uns bons reixos i, bueno, ara després ja l'aniversari, que si no res en fa 17. N'hi haurà que fer-li alguna cosa. Bueno, n'hi haurà que fer-li alguna cosa, això sí. De moment me l'ha fet ella el regal a mi, m'ha regalat un quadre en reixos molt xulo. Bé, i t'ha ajudat també a tindre aquest premi. M'ha ajudat molt. Lucía, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres i compartir també aquest guardó i el llibre que ja el veurem en breu publicat. Per l'abril o això, serà. Se ho anotem. Moltíssimes gràcies a vosaltres també. Gràcies a tu, bona nit. Bona nit. Nosaltres quedem esperant a que torni Vent de Llevant perquè només vegem uns consellets publicitaris i tornem de seguida. Adéu.